Si coneixes si t'agrada el tie-dye, has de provar a fer la tècnica del shibori, un antic sistema de tenyit japonès per a crear peces de color anyil. Comença a crear els teus propis dissenys. Endavant! Materials: un sobre de tint blau, 4 elàstics, 2 peces de roba per a tenyir, guants, 4 pals de broqueta, corda, tisores, llapis, cuera, cartró i una olla. Primer dobleu una peça amb la tècnica dels pals. Doblega l'altra peça amb la tècnica del cartró. Abans de continuar, banya les peces en aigua. Dissol el tint en aigua, seguint les instruccions del producte, i submergeix les peces, encara que no massa temps. I deixa eixugar. Finalment, desfés els plecs i... màgia! El més interessant d'aquestes tècniques és que mai saps el resultat final i sempre és una grata sorpresa. T'animam a provar-ho. Fins aviat!